Els castellers de Vilafranca, que intenten la torre de vuit sense folre, la torre de vuineta, que podria decidir el concurs. Per què? Doncs perquè la Colla Vella estaria obligada a intentar la torre de nou amb folre, la torre de nou sense manilles, podríem dir, tot i que de carregar-la guanyaria el concurs la Vella, tota l'espera encara d'una última ronda dels castellers de Vilafranca. El que ens ocupa ara és aquesta torre de vuit. Una torre de vuit que van assajar els verds, en aquest cas amb un pis més, el passat divendres. Assaig, els va sortir molt i molt bé. Sabem que la treballen cada setmana aquests castellers. El que passa és que és un castell traïdor que es pot trencar a qualsevol moment. Un castell, però, que els hi pot donar ja amb plenes garanties el triomf en aquest concurs, cas de que no aconseguissin ni tan sols carregar, encara quedaria aquell punt d'emoció. Compte que està molt bé, eh? Aquesta torre està perfecta. De moment es col·loca l'aixecadora. Vinga, enceneta, que ja pràcticament la tenen els castellers de Vilafranca. I compte que la podríem veure descarregada, inclús. Ara mateix la carreguen amb calma. Es perd, però els castellers de Vilafranca acaben de carregar la torre de vuit. I això els pot donar el concurs de castells de Tarragona. La colla vilafranquina ho sap. Llàstima, perquè estava molt bé a nivell dels pisos inferiors, s'ha perdut per dalt, però els castellers de Vilafranca, que amb aquesta torre de vuit carregada, pràcticament que sentencien el concurs de castells.